Si vols estar al dia de tot el que passa al país, consulta andorradifusió.ad, el web de ràdio i televisió d'Andorra. Totes les notícies, els programes, la previsió del temps, esdeveniments en directe, el blog on trobaràs multitud de propostes i consells dels nostres col·laboradors i molt més. Un web que visiten més de 120.000 persones cada mes i que vol seguir creixent amb tu, amb la teva confiança i participació. També a les xarxes socials, on ja són prop de 30.000. AndorraDifusió.ad. Connecta't, navega, participa, comparteix. Quan vulguis i des d'on vulguis. AndorraDifusió.ad, el web de ràdio i televisió d'Andorra.